Una altra vegada, el mateix somni. Fa dies que no dormo bé. Aquella música catàrtica, mirada penetrant, cuir llampant, una sedosa cascada de cabells. A tot arreu veig la seva cara, sento la seva veu. Quan aquests cabrons de Serializados em van encarregar aquesta feina, no pensava que afectaria tant la meva vida. Escòria serièfila. Només queden 4 dies per l'entrevista, no penso en cap altra cosa. Intento entrar en la seva ment, entendre'l. Crec que estic molt a prop. Sí, a prop de desxifrar les claus del Hosmar. Intento pensar com ell, porto temps investigant els seus moviments. Ara haig de passar net les meves preguntes per la trobada. Putos serièfils.